La imatge de Miquel Estapé al capdavant del cartell electoral del PSC de la Roca del Vallès no es tornarà a repetir a les eleccions municipals de 2015. El líder socialista ha anunciat en el ple d'aquest dijous la seva renúncia al càrrec de regidor i a repetir com a candidat del seu partit. Ho faig amb l'enorme satisfacció de tota la feina feta durant aquests anys que hem aconseguit transformar el municipi i també amb tota la tranquil·litat perquè sé que al darrere hi ha molts companys amb il·lusió i empenta doncs, per agafar aquest relleu. El procés per escollir nou candidat tindrà lloc durant els propers dos mesos, mentre que la seva acta de regidor passa ara a mans de Benito Fernández, veí de la Torreta. Malgrat la seva renúncia, el fins ara portaveu del grup socialista assegura que seguirà treballant amb l'agrupació local. Perquè crec sincerament, que, sincerament, que la Roca doncs, necessita un canvi i, tot i que no estigui al capdavant, doncs sí que em trobaran al costat per donar suport en aquest projecte de canvi que fa falta al municipi. Jo estic convençut que, doncs, quan escollim un nou candidat, doncs, eh, doncs tot aquest suport que he tingut jo a títol personal doncs, es traslladarà a, a, a la persona que, que hagin decidit. Fa 20 anys que Estapé es dedica activament a la política municipal, 18 d'ells com a regidor. En els darrers comissis la seva llista va ser la més votada, però es va quedar a les portes de l'alcaldia pel pacte CIGUI-PP.